Las fiestas de San Antonio están al caer. Quique Martínez escribe, concejal de esta área. ¿Puedes contarnos, adelantarnos cosas? Bé, doncs, avui estem a dimecres 15 i les nostres festes començaran a partir del dia 18, encara que el dijous, demà, tindrem una prefesta que serà un contacontes en la biblioteca arrel especial de la festa de Sant Antoni de les festes de l'hivern. I bé, el dia 18, com he dit, començarem, serà l'inici de la festa en el que el pla principal o el pilar bàsic d'aquest dia serà el foc i la pirotècnica, en aquest cas els coets, que és una de les tradicions més arraigades al nostre municipi, i després ja el dia 19 tindrem la vespra de Sant Antoni, que és el dia de la foguera, el dia gran, en el que tindrem el correfocs, la cavalcada. Enguany també hi haurà un dispar manual de trons, ressaltem una vegada la pirotècnica, i el pilar gastronòmic, que és, i també pilar molt important de la nostra festa de Sant Antoni, que és la fesolà, no? El nostre cuiner major, Juan Espinosa, que un altre any estarà cuinant al voltant d'unes 17 peroles de fesolà. I bé, i acabarem el dia 20, que és el dia gran de Sant Antoni, el diumenge, en el que tot estarà al voltant de lo que és les tradicions i costums de la benedicció dels animals, i tindrem un corretraca, que també que la gent participi molt en el corretraca, que isca a córrer com se feia antigament en les traques corregudes. I ja per acabar la festa tindrem la gran berenar popular, que és la xocolatada, i enguany també hi haurà xocs populars pels xiquets al voltant de la plaça. I bé, la veritat que m'agradaria ressaltar que el dia de la benedicció el tema de pirotècnica recreativa se limitarà un poquet, que la gent tinguera un poquet de respecte als animals, perquè és el seu, i aquest matí és el seu dia, és el dia de la festa, és una festa que és per ells, i que el tema pirotècnica recreatiu dels últims anys ha hagut alguna molèstia a les cavalleries o a algun animal domèstic, aleshores sí, demane per favor que se reserve ixa horeta els petards, que n'hi ha molt de cada setmana per a tirar-los, i després el dia de Sant Antoni de la vesprada molta plaça també per tirar. Pues recogemos esa petición y, por supuesto, una invitación del concejal de fiestas a estas fiestas grandes, las fiestas grandes del invierno en l'Eliana. Bé, com he dit, el dia d'assat a tots els xiquets i xiquetes i pares i mares esteu convidats a vindre a la biblioteca i estar en el contacontes, i a partir del dia 18 fins al dia 20, tot el cada setmana, esteu més que convidats a una de les festes més arraigades al nostre poble. És una festa molt antiga i que totes les associacions que cada vegada participen i la claveria de Sant Antoni fan que siga una festa més grossa, i a part que ha tingut la seva evolució durant tot aquest temps i la història del nostre poble. Pues muchísimas gracias. Moltes gràcies a vosaltres i convidats esteu. Adeu.